Hola, bon dia. Mira, tu tens informació de les 5 noves línies que comencen avui, de la nova xarxa. Vale. Llavors, per aquí passa la línia H10, que substitueix a la línia 43 i 44. L'H10 és una de les 5 noves línies de bus que a partir d'avui circulen per la ciutat i que la travessa des de Badal fins a Badalona, en la que és la segona fase d'implantació de la xarxa octogonal. Se'n posen en marxa 3 de verticals i 2 d'horitzontals, una nova manera de moure's en autobús que pretén endreçar la xarxa actual i que esdevingui més racional. Tota la nit hem estat treballant, canviant totes les parades, canviant la informació, acabant-la d'adequar, però bé, hem tret el servei, estem prestant servei des de la primera hora del matí i l'estem prestant amb les condicions que estan previstes, és a dir, estem passant els autobusos entre 5 i 8 minuts. I és que augmentar la freqüència i reduir el temps de recorregut són les principals demandes dels usuaris. Yo utilizo últimamente el 1 de la V7 y lo que sí encuentro es que es un autobús que pasa con mucha frecuencia, es decir, hay poco tiempo entre un coche y otro, ¿no? Todo dependerá de la frecuencia con la que pasen los autobuses. Y siempre que los buses pasen con mayor frecuencia será mejor. La idea aquesta està molt bé perquè hi ha molt de recorreguts duplicats i això fa temps que s'hagués hagut de fer. Perquè, vull dir, per el carrer València passen 5 busos que fan el mateix recorregut, van tots en línia, van superlents i, bueno, jo trobo que està bé. És més ràpid reduir línies i optimitzar el recorregut. Els usuaris, en general, els ha costat poc adaptar-se a aquests canvis. En general la gent estava bastant ben informada i, no, com a molt era, doncs, si em pots donar un altre tríptic de la línia aquesta de la V3 o algun punt que potser doncs, no havia quedat gaire clar, escolta, fins on arribarà, o... Però en general realment hem tingut, o jo almenys he tingut més feina aquesta setmana passada que no pas avui que s'ha implantat. La nova xarxa de bus continuarà creixent. Ara s'analitzaran com estan funcionant aquestes 10 línies que ja circulen per la ciutat i de cara al 2014 se n'implantaran de noves.